El model territorial de la UDEM ja data des de l'any 96 i consisteix fonamentalment en un model que està basat en el pacient, però en un sistema d'integració dels diferents nivells assistencials. Els professionals de la UDEM, els metges especialistes en endocrinologia i nutrició, es desplacen cada setmana a les diferents àrees bàsiques de salut i també als hospitals comarcals. En aquest desplaçament el que veiem no són els malalts, sinó que tenim unes reunions amb els col·legues de primària, amb els companys de primària, de tal manera de discutim i consensuem quina és la pauta estratègica terapèutica que seguia cada malalt. La nostra vivència, la veritat és que és molt, molt positiva. Com a avantatge principal pel pacient és l'estalvi de desplaçaments que li fem, no? I cap a l'hospital, que es poden fer visites des d'aquí primària, i de cara a nosaltres pues, obtenir molta informació de quin és el seu context social, familiar, que coneix molt millor el seu metge de família que nosaltres i que ens permet adaptar el tractament millor. La tipologia de les consultes de la patologia endocrina té una forquilla que, bueno, temes tiroïdals, sobretot la diabetes, no? Quasi tots són casos que hem començat a nosaltres a portar, però quan sorgeix un dubte respecte al pla de maneig del pacient, doncs la seva figura, ja sigui per correu electrònic o aquí presencial, ens ajuda a mantenir-ho i a consensuar el pla de maneig. Sí. En aquest 2012 el que estem buscant és introduir els nous TICs, en aquest cas la telemedicina, per intentar optimitzar encara més tot aquest producte que diem UDEM. Els principals beneficis són que mantenim el contacte visual personal amb els companys de primària que ens comenten els casos problema i ens evitem els desplaçaments. Els evitem uns desplaçaments que suposen unes hores d'assistència perdudes i un risc per la nostra seguretat, doncs, perquè molts dels desplaçaments els hem de fer per carretera. I d'aquesta manera hem pogut evitar aproximadament un 80%, hem disminuït les consultes a l'especialitat, amb la qual hem disminuït, òbviament, les llistes d'espera i també, evidentment, el malalt, el poder estar i resoldre tots els seus problemes, majoritàriament el de primària, també ha adquirit més confiança en tot el sistema en general.